Hola, Menorca. Es menorquí és un dialecte del català molt ric en mots propis. D'això ja em va donar compte en Xec Riudavets en la publicació del llibre Espigolant, una aproximació en el lèxic menorquí no recollit en el diccionari Alcover Moll. Avui, a Llibre Obert, tenim en Xec Riudavets i na Patricia Romero, que han continuat aquesta feina i l'han culminada en la publicació d'Espigolant 2. Patricia Romero i Xec Riudavets, gràcies per venir a Llibre Obert. Bon dia. Moltes gràcies per haver convidat-me. Patricia, com va sorgir la idea de juntar amb vos per fer aquest llibre diccionari? Va sorgir arrel de la presentació d'en Xec, del primer volum d'Espigolant, el mitjorn, i jo, com que tenia també material recopilat de paraules d'aquí de Menorca, ens vam posar en contacte i a partir d'aquí vam considerar que seria oportú, com que ell també tenia molt material encara sense publicar, fer un segon volum d'aquest llibre. Xec, el menorquí és català? Està molt clar que sí que el menorquí és català, és un dialecte del català, evidentment, és la mateixa llengua, però és català que parlam a Menorca. De fet, en el pròleg del llibre, en Francesc López Casasnoves ho diu a la seva manera, però ho confirma, no? Diu, ho va dins d'aquesta línia, per això ha fet la pregunta. Com us vau organitzar per fer feina, Patricia? Per culpa de la pandèmia no ha estat tan fàcil trobar molt, però la qüestió és que més o menys com us hem organitzat amb persones. Al final estem en el nostre entorn més proper, és més fàcil trobar paraules, no? Perquè sents més xerrar la gent. En el nostre cas, en Xec sobretot a la zona de Ciutadella, Ferreries, però també altres pobles, però sobretot en aquell entorn. I en el meu cas, sobretot la zona del centre de Menorca, no? El Mitjorn, Mercadal, arribant un poc a l'O, però bueno, aquesta és la zona. I anant escoltant un poc la gent, també una feina de mirar, fuetjar llibres, mirar entrevistes de gent major o no tan major també per internet, també qualque entrevista de ràdio, un poc diferents fonts d'informació que ens han ajudat bastant a seguir recopilant aquestes paraules. I s'han perdut moltes paraules, Xec, de les que heu trobat? N'hi ha qualcuna que penseu que ja estan en desús del tot? O... Sí, n'hi ha que són, evidentment, són relíquies que es diu molt poca gent. Tenim poques esperances de que segueixin dient, però el manco quedaran reflectides en aquest llibre. Si la gent es vol tornar a emprar, sap que és una paraula que tenen tradició, són paraules en tradició, genuïnes, que per motiu que sigui s'han deixat d'emprar. Nosaltres ho posem a l'abast de tots els menorquins perquè els puguin tornar a emprar. Això és la intenció principal, crec jo. Sí, en Joan Casasnoves, en el vostre llibre, surt un poema d'ell, que tal vegada si ho teniu a mà, na Patricia el podria llegir, que reflecteix una mica això, no? De tenir ses arrels com a bueno, en el cor, no? Exacte, mira, aquí el tinc. I vas, Patricia? Sí. I si un dia ho perdem tot, que la llengua ens sigui mare. Si tenim arrels i mots, tornarem a sembrar la pàtria. Idò, aquest és l'esperit. Un llibre molt recomanable, un diccionari molt recomanable, i moltes gràcies per la feina que heu fet.
I espero que no he sentit que per la part de llevant haguéssiu anat a recopilar gaire coses i a veure si us animau i surt, no hi ha 2 sin 3, a veure si surt un tercer espigolant. Això esperem. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies.